Bon dia. Ara farem 1 quilo de panades mallorquines. El primer que se fa és posar la farina dins el nivell. Posam el quilo, tot. I ara, a partir d'ara, hem de posar saïm, oli i aigua. El saïm l'hem de fondre. Posar un cafito. La proporció d'1 quilo de farina és 1 quilo de farina, un tassó d'aigua, un tassó d'oli, un tassó de saïm. L'oli i el saïm posam 3/4 i 3/4. I així rebaixam un poc. I d'aigua posam 1,5. La mesura hem quedat que per 1 quilo era un tassó d'aigua, un tassó d'oli, un tassó de saïm. Per llevar un pot de grassa feim 3/4 d'oli, posam a la panada, la farina, feim 3/4 de saïm, i ara farem un tassó i mig d'aigua, perquè he llevat 1/4 en els altres tassons. Però l'aigua també ha de ser una mica de teva. No ha de bullir, només una mica de teva. Ara feim el tassó d'aigua fins a dalt i al mig, que hem llevat de sol i de saïm, mira, just, 1,5 d'aigua. Això ho hauríeu de tocar bé, després ho tocareu. Se mescla tot. I aquesta només és que el mesclador, no fa falta ni pastar. Qualque pic, sense mesura, m'ho donar en compte que queda massa forta i hem d'afegir una miqueta d'oli o una miqueta d'aigua, però normalment no, normalment el quilo i els 3 tassons de líquid. De tocar, perquè vegis. Però s'ha begut el que tenia. Perquè veieu qual de fassou de casa vostra. Com una pastelina. Perquè les panades siguin iguales, ara hem de fer pastós, són aquestes bolletes, però a Mallorquí se diuen pastós de 100 grans. Aquesta pesa un poc en massa. 100 grans. En aquest pastó tenim tota la panada. Antes de començar a fer la panada, llevam una miqueta, que és la tapadora de la panada. I ja mos posam un paperet, que tenim té redó, i fem la panada de lo que queda de bolleta. Vale. Per fer la base hem d'anar aclarint, pitjant en el dit, què és el pulgar? Pitjam en el dit pulgar i feim com una cassoleta. El anem en l'altra mà aixecant la paret i anem aprimant i voltant. Això al primer moment no pot sortirà, perquè n'hi ha molta gent que ho vol fer tot d'una i no hi ha manera. Però l'anem treballant i alçam. I la podem eixamplar, com més primeta la facem, millor. La pasta serà més bona. I com que tenim tot el rolo del paper, la carn a baix. Hi ha gent que ho fa al revés, jo sempre ho he fet així, no? La carn a davant, omplim el sostre de carn, després els pèsols, 2 cuiradetes, perquè a mi m'agraden amb pèsols, i després posam un poquet de socassada i 2 o 3 tadetes d'això. Aplanam la tapadora, un poquet, així en la mà. Veus que la tapadora és més petita que el rolo de la panada. Se posa damunt. I ara hem de dur al costat
cap a la tapadora. No és la tapadora que ha de ser grossa. Com que aquests costats són gruixats que mos sobra pasta, estiram el costat a la tapadora. I tot ara podem anar ajuntant, i si mos sobra molta pasta, que d'aquí dalt normalment jo ja li deix, però si qualque dia en sobra molt, en les vestidores, podem tallar. I fer-lo. I ara fem una coroneta. Hi ha gent que ho tanca com un cocarroi, i jo no, jo faig coronetes, que és com una corona, així. Veus? Aquest dit treu el pessic, i en l'altre pessigues. Ja tenim una panada. Apa, jo ho faré la pasta i tot? Claro. I ja se col·loca la panada.